signat per l'empresa immobiliària Simo i serà entregat pel seu gerent, el senyor Ferran Axensi. La votació efectuada durant l'últim partit disputat al municipal de Benavent davant l'Atlètic Vall d'Albarà i després d'haver rebut vots tots els jugadors de la plantilla, el jugador més votat ha estat Radoslav Radulovic. Recordar que el trofeu ha estat cedit per l'empresa... Se escapa todo regalo. Oi! Oi! Ya no rey.
Sí,